66 milions de nens van a l'escola primària patint gana. D'aquests, 5 milions moren cada any. El canvi climàtic ha reduït el 5% de la productivitat mundial d'aliments i en provoca l'encariment. Entre el 25 i el 30% dels aliments produïts es perden o van a les escombraries. El món produeix prou aliments perquè no es pateixi fam enlloc. En els darrers anys, el creixement econòmic i l'augment de la productivitat agrícola han rebaixat el nombre de persones desnutrides a la meitat. La manca d'equitat en la distribució alimentària, afegida a la degradació i sobreexplotació del medi ambient, el canvi climàtic i els desastres naturals, ens han portat a l'abandonament del camp i, de retruc, a la fam a bona part dels països menys desenvolupats. Mentre als països rics augmenta la mala nutrició en forma de sobrepès i obesitat. Una gestió agrícola sostenible a través del suport als petits camperols i amb l'accés igualitari a la terra, la tecnologia i els mercats minvaria la gana, generaria ingressos dignes a agricultors, ramaders i pescadors i mantindria i protegiria el medi ambient. Què puc fer? Fer un consum responsable i comprar productes de proximitat. Planificar la compra i congelar els aliments abans que es malmetin. Col·laborar amb els bancs d'aliments. Reduir les emissions de CO2 caminant en trajectes curts, fent servir el transport públic, usant vehicles compartits i no contaminants. La principal fita sindical és posar fi a la fam i assegurar l'accés a totes les persones a una alimentació sana i suficient durant tot l'any.